Parlament participant en un transcendental ple que conjuntament amb el d'ahir comença l'etapa final del camí cap a una Catalunya més sobirana. Els trabucaires de Solsona són sempre els responsables de tocar les campanes. Ara sí, els trabucaires de Solsona són sempre els responsables de comunicar la festa a través de l'estrèpit i la pólvora. Des de fa 3 anys, el 2014, el tret de sortida oficial de la festa major, tota la ciutat cedeix el protagonisme simbòlic amb la substitució del tro per la trabucada que acabem de sentir. El reconeixement és cada any per a l'integrant més veterà de la colla, que no significa el més gran, sinó aquell que fa més anys que hi és. L'any passat era l'Ignasi Vila i avui és el Josep Maria Ramallat i Angri, conegut també com el Rosta Xic. Nascut a Solsona l'any 1961, segon de 8 germans molt arrelats a la ciutat, pare de 2 fills, s'ha dedicat professionalment a la construcció i ha fet el món dels trabucaires la seva principal afició. És un solsoní de socarrel i porta aquest món a la sang. De fet, va entrar a la colla de la mà del seu pare, també trabucaire, Joan Ramallat, desaparegut ara fa pocs dies. L'ingrés del Josep als trabucaires de Solsona va ser fa poc més de 23 anys, que aviat es dit. Es va estrenar per la Fira de Sant Isidre del 1994 i va tenir la sort de participar en els actes dels 400 anys de ciutat, amb un programa en què aquest grup va tenir un rol molt destacat. Per exemple, va viatjar fins a Donosti en un intercanvi cultural amb la ciutat basca i va participar en la primera trobada nacional de trabucaires que acollia Solsona. Des d'aleshores, el Rosta Xic ha pres part en totes les sortides que ha pogut. És un dels incondicionals de la colla. Per tot això, gràcies Josep Maria per contribuir a mantenir viva la colla de trabucaires referent de Catalunya. Dediquem-li, si us plau, un fort aplaudiment. La festa major és la festa de tots. És la màxima expressió de la identitat col·lectiva dels pobles. Per això és important que sigui capaç d'incorporar aquelles propostes sorgides del si dels col·lectius, entitats i ciutadans. Per això, aquest any, a l'Ajuntament ens sentim orgullosos d'oferir-vos una festa empedrada de novetats. No són canvis plantejats només per nosaltres, sinó que són modificacions que responen a la voluntat que la festa s'adapti a les noves inquietuds que ens manifesteu. Recordareu que l'any passat vam preguntar-vos a tots què us semblava la festa major i us convidàvem a traslladar-nos els canvis que creieu que necessitàvem. Esperem satisfer, sempre en la mesura de les possibilitats, les inquietuds que ens veu fer arribar. Un increment notable del pressupost destinat a la festa major jove. Una aposta més accentuada pels espectacles infantils i familiars. L'ampliació de la tradició del pupillatge amb la figura de l'hereu i els fadrins. Canvis d'emplaçament de balls i concerts i més contenció en la despesa del programa en format paper són alguna de les novetats que es depara aquesta festa major, la 364a. Entitats culturals, socials i esportives, altres col·lectius, artistes i ciutadans que d'alguna manera o altra heu participat en odir l'agenda d'aquests 5 dies de festa, moltes gràcies per la dedicació i l'enhorabona. I a tots els conciutadans i visitants que fareu estada a la nostra ciutat, us emplaço a deixar de banda els maldecaps i el tràfic del dia a dia. Sortiu al carrer, viviu la ciutat i la festa de tots. La millor manera d'encetar la tardor que se'ns presenta apassionant i extraordinària. Hem de ser capaços de demostrar, una vegada més, sigui en l'àmbit festiu estrictament local, com en qualsevol altre que ens defineix com a comunitat, que la cohesió fa la força. Solsonines, solsonins i visitants, molt bona festa major, visca Solsona i visca Catalunya lliure. Al mateix temps,
Agrairem als ciutadans que engalanin els balcons i finestres amb domassos i senyeres per donar més esplendors a les festes. Es desitja a tots els solsonins i visitants una bona festa major. Solsona, 7 de setembre de 2017.